Hola i benvinguts a un episodi més d'Anglès amb cançons. To be or not to be. Vull traduir-vos i comentar-vos una cançó, una de les meves favorites de tots els temps. L'àlbum del qual surt aquesta cançó està considerat una peça clau del rock progressiu, del rock simfònic de finals dels 60, principis dels 70. Les lletres de les cançons estan escrites pel poeta britànic Pete Seinfeld, o Pete Seinfeld, no estic massa segur com es pronuncia. La poesia és complicada i la poesia britànica o anglesa molt més complicada encara. Ni ells tan sols s'acaben de posar d'acord del tot. Están haciendo lo que nunca hacemos en la escuela, discutir de poesía. Així que, bueno, anem a intentar-ho i espero que us agradi. Si teniu qualsevol comentari, els podeu deixar aquí baix i no us oblideu de subscriure's al canal i fer like i totes aquestes coses. Així que, com diuen els anglesos, without further ado, sense més dilacions ni retrasos, I talk to the wind, jo li parlo al vent. Said the straight man to the late man, where have you been? I've been here and I've been there and I've been in between. Bé, aquesta primera estrofa és bastant fàcil. Diu, said the straight man to the late man. Literalment seria, li va dir l'home recte a l'home tard, where have you been? On has estat? El que passa és que jo crec que a mi particularment m'agrada més traduir-ho com straight man, com l'home directe, no tant com l'home recte. Val a dir que en poesia, especialment en poesia anglesa, els hi encanta dobles, triples i quintuples significats per cada paraula o cada frase. Però aquí jo diria que més aviat es refereix a això, a l'home directe, aquell que te la deixa anar tal com raja. I així que l'home directe li va dir a l'home que fa tard, a l'home que arriba tard. Where have you been? On has estat? I've been here and I've been there and I've been in between. He estat aquí, i he estat allà, i he estat entre aquí i allà. Next. I talk to the wind, my words are all carried away. I talk to the wind does not hear, the wind cannot hear. Va, aquí, de fet és l'estribillo, l'estrofa de la cançó. Rondalla, el rodolí, això, el rodolí, em penso que es diu, de la cançó. Això, estribillo, no sona massa catòlic en català. El rodolí crec que es diu, i diu, I talk to the wind, jo li parlo al vent,
My words are all carried away. Les meves paraules són portades por ahí. Òbviament, el vent s'emporta les paraules, però la forma amb la que ho diu, el carried seria emportar-se. I away és una paraula d'aquestes que a mi m'agrada traduir com por ahí. A més sona semblant, no sé com m'ho tradueix l'altra gent, però a mi em funciona la mar de bé amb por ahí. Així, my words are all carried away, les meves paraules són emportades por ahí. I talk to the wind, jo li parlo al vent. The wind does not hear, the wind cannot hear. El vent no sent, el vent no pot sentir. I està antropomorfitzant el vent. Està atorgant característiques humanes. I diu que el vent no sent, no escolta. Jo crec que no es refereix a no que el vent no té la voluntat d'escoltar, no és que no vulgui escoltar, és que no pot escoltar. Físicament no pot fer-ho. Jo crec que aquest és el sentit de la frase. Next. I'm on the outside, looking inside. What do I see? Much confusion, disillusion, all around me. Aquesta estrofa és senzilleta, molt trista. Diu, I'm on the outside looking inside. Estic a fora mirant a dintre. What do I see? Què és el que veig? Much confusion, desillusion, molta confusió i desil·lusió all around me, tot al meu voltant. Jo crec que sí, es considera amb ell mateix com una mica un outsider, i que, bé, el sistema és decebedor per ell i per la resta. Next. Aleshores, una altra vegada el rodolí. I talk to the wind, my words are all carried away. Talk to the wind does not hear, the wind cannot hear. You don't possess me, don't impress me, just upset my mind. Can't instruct me or conduct me, just use up my time. Aquesta última estrofa és una mica, direm, conflictiva, no ben bé, però bueno, aviam, diu, els dos primers versos són molt fàcils. You don't possess me, you don't impress me. No em posseeixes, no m'impressiones. Just upset my mind. Això seria com fas enfadar la meva ment. No té massa sentit en català, és una construcció molt anglesa i en català seria reiteratiu. Jo ho traduiria com només m'enfades, fas enfadar. I els dos últims versos sí que requereixen una puntualització, perquè diu can't instruct me or conduct me. Si ho traduïm literalment, seria com no em pots instruir, no em pots conduir o conduir-me. Instruir, jo crec que no es refereix a donar lliçons, sinó a donar ordres. Tampoc no donar instruccions per arribar a algun lloc, sinó
Sí, com donar ordres. No em pots donar ordres, tu no em manes, no em pots portar per allà on tu vulguis. Conduct me, it's not like driving, no és conduir, seria to drive, el cotxe. En aquest cas, conduct me, jo crec que és més portar-me per allà on vols. No em manes, no em pots donar ordres, no em pots portar per allà on vols. Just use up my time, només fas servir el meu temps, malgastes el meu temps. I això és gairebé tot per lo que és la lletra d'aquesta cançó. Bé, què puc dir d'aquest àlbum, segurament referent de la música simfònica, música del rock progressiu de tots els temps. The King of the Crimson King, l'acord del rei Escarlata, amb músics tan famosos com Robert Fripp, el guitarrista, Ian MacDonald, Greg Lake, que després se'n va anar amb Emerson, Lake and Palmer, o Pete Seinfeld, l'escriptor, amb lletres tan increïbles com aquesta cançó I Talk to the Wind. Bé, espero que us hagi agradat el vídeo. Si teniu qualsevol comentari, pregunta, el que sigui, podeu deixar-ho aquí a baix. I si us ha agradat, no us oblideu de fer-li clic al m'agrada o subscriure-us al canal. I espero que ens veiem aviat. Us deixo amb un solo de flauta de l'Ian MacDonald, que a mi particularment em té robat el cor i no descarto la possibilitat de posar-m'hi un dia d'aquests a aprendre flauta travessera només per tocar aquest solo de flauta. Sayonara!